L'antic bar, el magatzem adjacent i les cargoleres del camp de futbol ja són història. Es van enderrocar i es van retirar el juliol en una de les darreres obres d'un projecte de millora integral que s'han allargat 3 mesos més del previst. De fet, s'han necessitat 2 fases perquè la constructora Bolafio va renunciar quan ja es portava un 80% de l'obra facturada i pagada. Després, 2 empreses van acabar els treballs entre el juny i el juliol, bàsicament l'enderroc del bar i algunes instal·lacions de lampisteria pendents. Finalment, les obres han costat 216.000 euros, 20.000 més que l'adjudicació. Amb tot, quan es va rescindir el contracte amb Bolafio, l'Ajuntament va retenir uns 20.000 euros de l'última factura, que eren unes millores que l'adjudicatària havia compromès a dur a terme. En el còmput total hi ha hagut un estalvi, no? Perquè al final hem tingut uns 20.000 euros de més que teníem per una sèrie de millores. Aquí hem de tindre també present l'increment de costos que hi ha hagut aquests darrers mesos, no? Del tema de materials de construcció, i aquesta situació també de fer la nova adjudicació a unes obres ja iniciades. Llavors nosaltres a nivell pensàvem que era una obra que més aviat ens penalitzaria o tindríem un sobrecost per tot el que va passar, i al final no ha sigut així. De fet, hem tingut de tots els diners que tenim retinguts pel tema de millores, tenim un sobrant que ara, bueno, pensem fer algunes cosetes encara per acabar de millorar o dignificar l'espai. Una d'aquestes millores que està estudiant l'Ajuntament és la possibilitat de substituir la xarxa del costat de les graderies per evitar que les pilotes marxin del camp de futbol per una similar al que es va instal·lar davant del nou bar. Una altra millora pendent en aquest cas del projecte inicial és la instal·lació de gespa artificial per l'escalfament prepartits a la superfície pavimentada que ha quedat de l'enderroc del mòdul sud. La millora del camp de futbol també ha inclòs el nou tancament de la planta baixa del bar actual, amb 2 nous vestidors i un nou bany adaptat.